l'any 2017 la Confederació Hidrogràfica del Xúquer va voler comprovar l'eficàcia de la injecció d'aigües de forma artificial en les muntanyes de la comarca, i se veu fins a quin punt va arribar la cobertura d'aigua quan tancaren les comportes. La vegetació que se quedava en l'aigua està molt oscura i la vegetació que no arriba a l'aigua està de color. Varen lograr introduir des de la muntanya 30 hectòmetres cúbics a una velocitat de fins a 1,3 metres per segon, que és una barbaritat d'aigua, són 80 mil·límetres per minut. Bueno, així tenim un exemple molt clar del que són les barrancades mediterrànies, normalment les temporals de tardor, com les gotes fredes, on van, com se diga ara. I quan no estava la Pinça del Gard, en aquest cas, el que sí que teníem és els mateixos seguiments que venien de la Rambla de Suebar, que són rambles d'una altura, que tenen una altura molt gran i agarren una velocitat molt gran i arrastren molt de sediment i tot el que pillen per davant. Però així tenim que, com han fet la presa, les pròpies comportes, o sigui, l'eixida de les aigües té que estar molt resguardat perquè no s'embossen. Antigament, a la presa, hi estaven ja els acollidors del car, venia gent de la Font de Quart, gent de les Valls, a destapar els acollidors. Era precisament llevar el que així veiem ara, una miqueta l'eixida de les aigües de la pròpia presa, però que antigament se quedaven sobre els engolidors. I la gent venia a destapar els engolidors, perquè sabien que una part important de l'aigua del riu València va fer cap dins d'aquestes muntanyes directament a la Font de Quart, als estanys del Menara, a la Font Redona de la Llosa, i des que alimenta pràcticament tot el regadiu tradicional, que són aquelles muntanyes, allí se veu i el Pic d'Ortell, que són la ferradura de les muntanyes de la Vall de Segó, que és on està la Font de Quart. A l'esquerra quedaria també la zona de la Plana Baixa, els estanys d'Almenara i de la Font Redona i els Pouells de la Llosa i Xilxes. Així, en aquest cas, el que veiem és la situació normal, que el riu va completament dins, tota l'aigua del riu ve per la Séquia Major de Sagunt, ahí té les comportes on se pot regular, i en tot cas, ahí és on se tenia que gestionar el mínim ambiental de los engolidors, perquè la marxa del Menara, en aquest cas, tinguera sempre uns mínims ecològics, perquè és una zona de protecció ja internacional. I el resto de l'aigua és la que normalment veuen en el riu de veritat que tenen entre Sagunt, del Port i Canet, i que en realitat sempre és un riu de pedres, però que quan venen aquestes trompes d'aigua, pues, n'hi ha suficient com perquè baixi al delta i a la desembocadura del riu. Estem basant la presa del Gard en la idea de que arreplegar una part important de les aigües del Pantano del Regajo i sobretot de la Rambla de Suebar, que ve del Pico Bellota i del Pico Carrascal. A l'altra banda, està feta de tal manera que el riu s'engolisca en el que són els engolidors del Gard, que serà aquella curva, una part important de l'aigua que està arribant d'ací a la presa. Una vegada passat ja el col més important de la gota freda, poden tancar les comportes i pot estar tota l'aigua que arribi ací engolint-se en els engolidors del Gard i recarregar tots els aqüífers de la plana, una part de la Plana Baixa i de la Plana de Sagunt. Són la Rambla de Suebar, que són 20 quilòmetres aproximadament barranc, i que ve des d'una altura de 20 metres de Pico Carrascal i Pico Bellota, i és l'aportació més important que té el Palància per aquesta banda de la Serra Espadà. El resto del riu que ve és ja el riu Palància en si, que és el que ve de Begís i en fi, tot el que és la conca del Palància regulada pel pantà de Navaixes, en el Regajo. En aquest cas, el que té és la Séquia Major, que li cap un metro cúbic per segon. Així, la garren en So de Ferrer, que està a 2 quilòmetres més amunt, i tota l'aigua que sobra d'aquest metro cúbic que no li cap és la que tenen les dues obertures, així, i que està damunt, precisament, dels engolidors. Aquesta paret s'ha fet
amb tota la idea de que quan venen les avingudes de, molt fortes de la Rambla de Sobat no impacten directament contra els sediments i tot el que porten, impacten directament, sinó que rebossin. En aquest cas veiem així tots els canyars típics de lo que són les barrancades, dels barrancs típics mediterranis, que són bàsicament un canyar tremendo, i així es consigue tempa que no s'embosse.